Vinc amb una flor sense autoestima en la mà. Una flor que em va créixer entre el cor i els pulmons. I vents d'un desert que cap home va poder creuar, em van creuar a mi. I deixar la flor inconscient, amb ardents esquerdes als seus pètals. I no vaig saber si anar al metge, passejar descalç per braces o venir a veure't, per comentar-te allò més absurd del món. Com que l'aigua ja no mulla, que hi ha dies que el cel parpelleja i voldria caure dins, perquè es confon en la teua mirada. O que l'ombra del sol està just darrere el teu cor, i vull ser allí. Viure per allò que em mata és morir. Morir per allò que em dóna vida és viure. Buscar el que em falta. Ets l'òrgan més vital de tots els òrgans del meu cos i fins després em dius. Em lleves els òrgans. Després no és un moment concret. Fins després. Fins sempre. Tornaré a deixar la flor al seu lloc. Cauré en les seues esquerdes ardents. Tornaré a mimar la meua tomba perquè estic fent el ridícul una altra volta. I segurament no serà l'última. Els poemes meus tenen massa impaciència, dius. Tenen gelosia de massa coses, com el vent i de les teues sabates. I parlen d'amor, com si fos una picada mortal. Sent estúpid, i els estúpids no m'entenen. Més estúpid que un rellotge repetint, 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 repetint trajectòria.